Avui parlarem d'una cançó que és molt més que una simple melodia. És, de fet, la crònica d'una llengua, d'un poble sencer i d'una lluita que encara ressona avui dia. Anem a desgranar la història que s'amaga darrere del Tio Canya. Però clar, abans de començar, la pregunta del milió, la que planteja la mateixa cançó. Qui és, en realitat, el Tio Canya? Per entendre-ho, hem de submergir-nos en el seu món i en el seu viatge. Farem un recorregut per aquesta història com si fossin 5 actes d'una obra. Primer, veurem qui són els creadors de la cançó. Després, seguirem el Tio Canya en el seu viatge a la ciutat. Veurem què li passa al seu fill a l'escola. Després, celebrarem l'arribada d'una nova generació i, per acabar, desxifrarem el seu potentíssim crit final. Som-hi! Vinga, doncs, comencem pel principi de tot, per entendre qui va posar veu i música a aquesta història. Anem a la primera part, la cançó i els creadors. Darrere d'aquesta cançó hi ha un grup valencià mític, El Tall. Les figures claus són Vicent Torrent, que va escriure la lletra, i Manolo Miralles, un dels fundadors i veu principal, acompanyats d'altres grans com Miguel Gil. Ells són els nostres narradors. I quin tipus de música feien? Doncs feien música tradicional. Ara, què vol dir això exactament? Doncs vol dir que feien servir elements i instruments de la terra, instruments propis del territori valencià, com la inconfusible dolçaina i el ritme del tabal. Una música, totalment arrelada al lloc. I aquí anem al moll de l'os, al cor de la cançó. Perquè Tio Canya no és només un conte, és una crida ben clara a defensar la llengua davant del perill que desaparegui, que sigui substituïda. Va néixer en un moment històric complex i va ser tota una declaració d'intencions. D'acord, ja sabem qui la va escriure. Ara posem-li cara al protagonista. Qui és aquest home de camp? Entrem en la segona part, el viatge de Tio Canya. Com ens l'imaginem, el Tio Canya? La letra ens dona pistes molt clares. Anava vestit de la manera tradicional, amb una faixa morellana ben fermada, la seva gorra i la seva brusa negra. Vaja, que era un home de camp, un símbol d'una identitat molt arrelada a la terra. La cançó ens explica 2 viatges que van marcar la seva vida, 2 viatges a la capital, a València. El primer, una obligació de quan era jove, per a entrar en quintes, o sigui, per a allistar-se a la mili. I el segon, un pas molt important a la vida, per a casar-se. I aquí és on comença el seu malson a la ciutat. La lletra diu, 7 voltes va fer cua. Intentem imaginar l'escena. Un home del seu poble que només vol fer uns tràmits i que es troba una i altra vegada davant d'una burocràcia que no el reconeix. I el motiu de tota aquesta frustració era tan simple i alhora tan profund com això. No entenien el que deia. És fort, Estava a la capital del seu propi país i la seva llengua, la seva manera de parlar, s'havia convertit en una barrera. Però sabeu què és el pitjor? No era només la falta de comprensió. El que de veritat feia mal era la humiliació. La cançó ho diu sense embuts. A més, va haver d'aguantar les burles. O sigui, no només no l'entenien, sinó que a sobre se'n reien per parlar com parlava. Però la història no s'acaba amb ell, ni de bon tros. El conflicte es transmet. Passa de pares a fills. Entrem en la tercera part, el fill a l'escola. Ara el focus de la història canvia i passa al seu fill, que comença l'escola amb 7 anys. I aquesta edat, als 7 anys, marca l'inici d'un nou camp de batalla per a la llengua, el sistema educatiu. I el xoc, imagineu-vos-el, va ser brutal. A casa, el seu món era en valencià, era la llengua de la família, de l'afecte, però a l'escola, patapam, es troba un mestre que, com diu la lletra, parlava de manera estranya, un univers lingüístic totalment aller i, a més, imposat. I exactament igual que el seu pare a la ciutat, el fill també va rebre les conseqüències. Per parlar la seva llengua, la que parlava a casa, a l'escola va haver d'aguantar càstigs i renyes contínuament. L'escola, que hauria de ser un lloc per aprendre, es va convertir en un espai de repressió lingüística. Però, per sort, la història fa un gir cap a l'esperança. Entrem a la quarta part. Una nova generació. I aquest canvi té una data clau, un any que ho canvia tot. 1983 és l'any que s'aprova la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, un punt d'inflexió legal que transformarà per sempre el futur de la llengua a les aules. I l'efecte d'aquesta llei es veu en la tercera generació, els nets del Tio Canya. La cançó ho celebra amb una frase que és pura esperança. Ja aprenen a l'escola en valencià. Allò que per al fill era motiu de càstig, per als nets és un dret reconegut. Però atenció, que la cançó no acaba aquí, amb un final feliç i prou. No, ens deixa una advertència,
un avís molt seriós. Arribem a l'última part, el crit final. Després de tot aquest viatge de generacions, la lletra ens llança una pregunta que és pura metàfora i que fa pensar: què passa si no canvia el forrellat? És a dir, què passa si no protegim activament allò que és nostre? La resposta és una de les imatges més potents i conegudes de la música popular valenciana. Li faran fum a la taulada. Això no és una amenaça literal, És una metàfora brutal. Vol dir que si no protegeixes casa teva, la teva cultura, la teva llengua, al final la perdràs. T'ho prendran. I tot això ens porta a la reflexió final. Com pot ser que una sola cançó, amb una melodia senzilla, sigui capaç d'explicar la lluita de generacions senceres per la seva veu? Doncs el Tio Canya és la prova del poder que té l'art per convertir una història personal en un símbol col·lectiu. Una canció que dècades després encara ens recorda que la llengua i la identitat són un tresor que hem de protegir cada dia.